La pluja registrada aquest dissabte no ha pogut en l'esperit solidari amb el que any rere any es fa el festival Aupa Pau, un festival que es fa amb un objectiu molt clar. El festival Aupa Pau és un festival benèfic que neix l'any 2010 amb la intenció de recollir menjar per les entitats, pels menjadors socials de Badalona, per aconseguir una mica congregar i arreglar una mica la situació que tots sabem que s'està vivint. I un festival on un paquet d'arròs, galetes o brou han estat l'entrada per a totes les activitats programades. I malgrat que molts dels tallers i activitats a peu de carrer s'han anul·lat pel mal temps, l'empenta dels seus organitzadors, col·laboradors, artistes i de les centenars de persones que han passat per posar el seu granet de sorra han demostrat una vegada més que la ciutadania és capaç d'arribar molt lluny. En les 3 edicions anteriors de l'Aupa Pau hem aconseguit recollir ja més de 2 tonelades de menjar que hem entregat als menjadors socials i realment l'esperança que tenim amb aquest festival és superar aquesta xifra ja només en l'edició d'enguany, perquè realment tot el muntatge i tal, tot i que s'ha vist afectat per la pluja, la nostra intenció és multiplicar com a mínim per 2 i a poder ser que cada any ens anem multiplicant per 2 fins que arribem a un punt que ja sigui inabastable multiplicar-se per 2. Un cartell de luxe ha acompanyat durant aquesta 4ª edició, un matí amb molta música i un vespre amb el meteoròleg de TV3, el badaloní Tomàs Molina, qui ha destacat la força ciutadana i la seva capacitat per tot plegats poder fer grans coses per una societat millor. Som capaços d'autoorganitzar-nos i de treballar per aquelles coses que ens sembla que són justes i que cal fer. També han estat presents de manera altruista l'humor musical de Xavi Lozano. Una aspiradora, no? Aquest, encara que tingui relleu, aquesta família tenia un hàmster. Vinus de hàmster? Acústic de Rubén Pozo, conegut pel grup Pereza. Un día si tal, si eso, te enseño un par de trucos, nena. O mejor tú el litro y el tabaco y nos vemos en los soportales. Finalment, el concert del grup Sarapí s'ha suspès per indisposició d'un membre del grup. Tota una jornada destinada a la lluita per la pau i la justícia social que un dia va començar el grup de música Jolly Jumper a través de l'associació Aupa Music i que cada vegada ha evolucionat més, sempre mantenint la seva filosofia i la mateixa il·lusió dels seus inicis. Bé, el primer any, el 2010, a la primera edició, vam tocar només la nostra banda, Jolly Jumper, i en 4 anys realment el festival ha patit una trajectòria meteòrica, no? Perquè vam veure que la gent s'hi volcava tant i que els mitjans se'n feien tant de ressò que cada any ha anat creixent fins a arribar a plantejar-nos la 4ª edició amb un cartell de primera línia, no? I una proposta a la qual els organitzadors esperen donar continuïtat. No sé elegir, yo solo quiero